Què passa, Ferrocotxe? Què passa, Ferrocotxe? I el que ens queda per saber de l'actualitat del dia i per rematar-la definitivament, ja a partir d'aquí ens en podem anar a dormir, és analitzant el que parlen avui els amics de Foro Coches. Bueno, actualitat del dia, aviam. Aviam. Aviam, l'actualitat d'ells. Sí, home, és atemporal. Foro Coches, clar, és que és un univers paral·lel. Però hem de saber què es comenta avui a Foro Coches. Sí. Per exemple, es comenta... ¿Por cuánto dinero pondrías esta canción en una cena familiar? A veure. A veure, la cançó és... Tu cony és mi droga de Purgang. Déu-n'hi-do. La lletra és aquesta, eh? Sí, sí. És que només diu això, tota la cançó. I llavors és una mena d'aposta, no? Sí. Tots coincideixen, moltes respostes no les puc llegir, sap molt de greu, però tots coincideixen amb un usuari que ha dit gratis, con tal de joder. Ja, depèn de com estiguis devingut amb la teva família, doncs tant te fa, no? Dius, ja els hi poso Purgang i ja, que acabem de fer saltar tot pels aires. És una cosa que hem pensat tots, no? Posar una música inquietant en un dinar sopar familiar. Coses rares, no? Una pel·lícula terrible, no? Clar, tu estàs a sopar familiar als avis allà i poses Blue Velvet, clar, o Irreversible, no? La gent es comença a tornar boja, no sap què està passant, no? Una mica de japanois, no? Una mica de japanois també serviria. La qüestió és una mica trencar l'ambient, no? Que a vegades es fa avorrit, a vegades... Abans que surtin misèries, almenys li dones a la gent alguna cosa del qual parlar, no? Que no sigui la pròpia família. Bé, un altre tema que potser us interessa és aquest. Peso 150 quilos i hoy empiezo CrossFit. Molt bé. Si recordeu que parlàvem del CrossFit l'altre dia? Entrenament militar, vam dir. Correcte, és molt intensiu i vas un parell d'hores a la setmana i, escolta, surts al cap de 3 mesos, estàs fet un soldat. I tant, estàs fet Dwight Johnson. He vist fotos de tios fent CrossFit i són armaris empotrats. Que sí. Tios guapos, forts, bueno, una cosa increïble, no he vist a cap gordo. Ara, no sé si és molt sa. No ho sé, eh? Depèn del teu cor. També. És el que, a nivell cardiovascular, no sé si és molt recomanable a partir de segons quines edats i a partir de quins pesos, també. Sí, clar, no tothom pot fer CrossFit. Vull dir, hem de ser conscients de les nostres limitacions. I a aquest senyor de 150 quilos li han dit... Tu, en vez de saltar vallas, te las vas a comer. també s'hi val, no? També podria ser. Vull dir que... No, no sé quin dels dos sentits vol dir que es menjarà les tanques. Jo tampoc. És que però... no les podrà saltar o és que tindrà tanta gana que... No l'han animat gens, eh? Li han dit, cuidado, las articulaciones, el tanto, esto no veiem per les rodillas. Clar, és que és això, és veritat. En fi. Un altre tema sobre un xurmano. La història d'un xurmano, d'allà de fa temps. Mira, un tio pregunta, ¿qué ha sido del xur que se fue a USA enamorado de una presidiària? Què dius? Aquesta història ens l'havíem perdut, oi? Sí, és de fa molt. Sembla una pel·li de Hollywood, això? Sí. Doncs mira... Tio que va deixar Foro Coches, eh? Sí, va deixar Foro Coches. Com a gran proesa. Dejo Foro Coches que tengo una novia presidiària. El tio va van actualitzant. Me estoy escribiendo con una novia, con una tía presidiària, me estoy enamorando de ella, me ha pasado fotos y tal. I va dir, dejo Foro Coches, mira, estàs sollós. Que amb connexió a internet pots seguir sent de Foro Coches. Sí, no, ningú li va explicar això. No li van dir... Te puedes ir conectando, aunque estés en Estados Unidos. Sí, doncs es veu que no... Bé, la gent pregunta, no sé si ja li va haver robat los órganos, etcètera, i un xurmano ha respost, la novia era el negro de la milla verde. No ho sabem, però podria ser una pista. Doncs mira, se li han passat tots els mals, perquè aquell negre tenia poders curatius. Sí, excepte per curar-se ell mateix. Sí, això sí. Clar, perquè ell és que... Ai, és que agafaríem un spoiler, no? No, estic parlant de la vida real, eh? Ah, la vida real. Ah, sí, va, sí, fa. L'actor va morir, vols dir? Pobre Clark Duncan. Sí. Ostres, tu. És que era molt gros. Tenia massa cor, massa poc cor per tant de cos. És que és un senyor gegant, eh? Era enorme. Segur que va ser fent CrossFit. Podria ser. Va, i agafem el nostre tema estrella de la setmana, que és... ¿Cuál es el mote más hiriente que has oído nunca? Ens sap greu anar tornant aquí, però és que és el tema que es va actualitzant dia a dia, eh? És el més actiu ara mateix a Foro Coches. Ara mateix és el que ho està petant i recordem que era d'un mal gust terrible, però nosaltres ens veiem amb la... necessitat de parlar. Què es diuen entre ells, no? Els forococheros. Mira, un per exemple diu, Azuquita, le decíamos a un diabético. Ah, està... Pensava que era perquè cantava. Quin mal gust. No, és que és mal gust, ja ho sabeu, que són foreros dient-se coses... Que sí, els nivells de crueltat poden ser màxims. Ens espereu un altre. El peor que jamás he escuchado, jo ja m'estava calçant, eh? Sin duda és...
El Viudo, a un chaval que con 16 años tenía una novia y se murió. Oi, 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 oi. Per favor. Per favor. Saps el que... Però pinteu l'escena. No, no, vull pintar res. No vull pintar res. No, ja està. Ja viene el Viudo, eh? No. Ah, per favor. I un altre... Per favor, estic rient de nervis, ja ho sabeu. Ja ho sabeu, sí, sí. Els anys que ens coneixem sabem que tu no ets pas així. No, no, aquestes coses em posen nerviós perquè a un tio li deien el heladero. Bueno, a veure, perquè em temo el pitjo. Era un xaval con un defecto en la mano. Tenía la muñeca cerrada y la mano en forma de culo. Decían que su mano servía para servir bolas de helado en los cucuruchos. Que, escolta, que potser era veritat, eh? Que tingués la mà així. No, no, que la feia servir... Home, doncs s'estalviava la part de la galeta, li sortirien més barats els gelats, això també és veritat, sí, no? Sí, que és una cosa, allò de l'eina aquella de fer servir gelats, mai he entès com funciona. Saps allò que apreten! Oh, que és molt... Que divertit, eh? I fa la... Allò ha inventat un geni. És que jo no m'estaria que fos un invent de Leonardo da Vinci. Segur que, com a mínim, ell ho va dibuixar, això. Això serveix també pel meló i la síndria, eh? També, també. Ah, sí, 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 per fer boletes, boletes de, oh, de meló. Ostres, sí. Que bo, boletes de meló. Quines ganes m'han entrat ara, eh? Menjar boletes de meló. Ai. I va, un altre dia quedem per menjar meló. Boletes de meló amb pernil. Doncs apa, amb la cita apuntada i apuntalada, ens acomiadem dels amics de Fora Cotxes. Fins demà. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?